L'activitat que farem ara és una activitat de concentració dharana en sànscrit, que és això, no? Concentrar la capacitat d'estar focalitzant l'atenció en una sola tasca, en un sol punt, en una sola feina. Molt bé, doncs ara anem a, com sempre, ens posarem bé, aquesta postura que és molt important que sempre la tinguem present, que els alumnes en el moment que es posen a treballar facin aquest contacte dels peus al terra, els glutis, l'esquena recta i que no hi hagi tensió a la cara i les espatlles estiguin ben relaxades. I ara explico l'exercici i després el farem. Aquest exercici consisteix en un exercici que se'n diu, està inspirat en una pràctica que es diu Tratak, que és això, no? Localitzar l'atenció, focalitzar l'atenció en un sol punt. Que després aquest punt, aquesta imatge que ens haurà quedat de veure aquest punt pot ser qualsevol imatge, pot ser una paraula, que és molt important, quan volem memoritzar una paraula, també serà bàsic. És un element que fa que, és un efecte visual, que fa que allò que estem mirant durant un cert temps ens quedi gravat en la nostra ment. Després projectarem la mirada en un punt que estarà al costat d'aquesta imatge. Després aquesta imatge la veurem per dintre, tancarem els llulls i la veurem interiorment a la nostra pantalla frontal, que és molt important. Tot el que treballem quan volem memoritzar una cosa sempre la trobem aquí, en aquest espai, Shidakash, aquesta pantalla que tenim a darrere el front. Doncs la veurem aquí dintre i després ja estarem preparats per llegir o per estudiar. I aquesta seria una pràctica per treballar per a la preparació de la lectura, de l'escriptura, de l'estudi pels exàmens, el que sigui. Molt bé, doncs això, ens posem bé perquè ja ho sabem i agafem aire i a l'exhalar portem la nostra atenció a la flor, i anirem respirant normalment, però la nostra vista no es mourà de la flor. Podeu parpellejar, però si ho feu al mínim, si ho feu poquet, millor. La mirada només està col·locada a la flor. I estareu aquí fins que jo us ho digui. Doncs inspirem i portem la nostra mirada a la flor, al punt central que hi ha a la flor, aquest punt blanc. La nostra mirada estarà fixa, més o menys un minut, fixa en aquest punt. Podeu parpellejar, procureu no fer-ho gaire, però la mirada no es mou d'aquest punt. Ara, sense moure, portareu la mirada, agafeu l'aire i expireu, portant la mirada a sobre el punt que teniu al costat. El cap no surt del full, només està concentrada en el full. I aquí és possible que veieu aparèixer aquesta imatge, podeu col·locar una miqueta els ulls si veieu que costa d'aparèixer, deixeu tots uns segons també per anar veient com aquesta imatge es va projectant a sobre el punt. La flor que era negra ara serà blanca i el punt que era blanc ara serà negre. Si no la veiéssiu tampoc passa res, Quan s'us esborri o si és que no apareix, tanqueu les parpelles, tanqueu els ulls i deixeu a veure si apareix en la vostra pantalla frontal, aquest espai tan important. Tan important perquè hi posem tots els nostres coneixements. Deixem que aparegui
i ens la mirem fins que desapareixi. Aquest exercici ha fet que ara tinguem més capacitat de concentració, més capacitat de focalitzar la nostra atenció en el treball que farem ara. Ara agafarem els nostres llibres i ens posarem a llegir. De mica en mica podeu obrir els ulls i posar-vos a llegir la tasca i estudiar la lliçó que ens toca avui.